rostres ferits, amb dents esmolades de nacre. Món aparent, on víctima i botxí es confonen. Sacerdotesses extasiades, llops mascarats. Tirar els dies, els que sobraren. Saber si són verdaders. Tot el foc dels volcans, tot el fang de la terra, tota l'aigua del mar, tots els vents de la serra. L'enyora tant, l'estima tant. És tan gran el desfici quan no és amb l'amada, on la vida semblava impossible, ha germinat la llavor de la rosa. Tot el foc dels volcans, tot el fang de la terra, tota l'aigua del mar, tots els vents de la serra. Este poemari, ell diu que no escriu per diners, evidentment que no, perquè si no és impossible, no? Tindrien que haver venut 50, 70, 100 i pico, 200 llibres per haver pagat el viatge, però... Bueno, si us agrada la poesia, si us ha agradat el que heu escoltat i voleu fer una xicoteta aportació, no és per este home fa ric ni nosaltres tampoc, no? Si algú ha molt de gust, li dedicarem un llibre. Solament agrair a la Biblioteca Ramon Llull de Palma, a la seva directora. Ens brindaren ja l'any passat, quan vam venir, ens van dir que si volien tornar, i han tornat. A Catalina, veritat, a Margalida, sempre el nostre agraïment als companys i companyes d'aquí de Mallorca per la vostra càlida rebuda. No sé què anem a fer ara, perquè finalment no sé on anem, si anem a sopar, si anem a fer una cervesa o què anem a fer. Deixem fluir, no sé això, però amb molt de gust. Si us quedeu amb nosaltres, doncs la vespre sort baixa i s'anit. Moltes gràcies per haver vingut, espero que us hagi agradat i si en llegiu espero que us agradi la meva poesia. Fins sempre.